Diputats i diputades de Catalunya. Ens han timat. Les eleccions no han sortit com nosaltres volíem. Ens van dir que Catalunya era tota plana i llanera. M'han fotut aquí el seny del Gènesis i diu, ves una excursió, Jordi, que aniràs allí a veure el cim. Dic, collons, arribo aquí al cim, mira, nen, aviam qui és el mandongo que puja això. Jo prefereixo cobrar el 3% i estar al Palau de les Generalitats. Catalans i catalanes, visca Catalunya. Au, ja pots pagar, nena, que toca baixar de ball. Paga el trasto aquest. Paga. Nena, no riguis, ja paga el trasto.